ara em passa algú mellos i ho deixem i ho passo molt pitjor que amb els meus ex. Quan teniu al banc? Ara mateix. Quina és la mentida més gran que heu dit al vostre ex? Crec que dormo millor sola, perquè no dorms aquí a terra que estaràs guai, saps? Quants polvos al mes? Més o menys. A veure, la Joana els últims 30 dies jo crec que... bastant. Sí, prou. No t'ha de parlar de sexe, però rebentar-te el teu nòvio un de cada 2 dies del mes, sí. En general jo crec que no demanem perdó mai. No. Hi ha hagut algun moment de... algun pique que penses avui? Aquí la relació acaba. O sigui, pique no, però sí que hi ha hagut moments que hem estat a punt de deixar camputades. Prou de parlar de pisos perquè sortirà tota la merda. Què passa, família? Benvinguts al Reservat una setmana més. Calde, com estàs? Molt bé, tio. Com ha anat aquest cap de setmana? Jo vull anar directe al tema ja, perquè hem estat aquí a la terrassa parlant amb les invitades d'avui Ja en i portem un. s'han dit moltes veritats. S'han dit moltes De veritats. podcast ja en portem un, però no l'hem pogut gravar. Exacte. Són 3 noies, vale? Són d'Olot, són bastant normals per ser d'Olot, s'ha de dir, perquè l'altre dia vam anar a Olot de festa i allà la gent és una miqueta rareta. Són simpàtiques. A totes les seves xarxes acumulen més de 160.000 seguidors. Oh, poca broma ja, eh? Això vol dir que també hi ha panoja per allà al mig. 160.000 persones, ho he calculat, i és 2 vegades la gent que viu a Andorra, tio. Tan poca gent viu a Andorra. Cabron, això vol dir que tenen seguidors, elles, no que viu poca gent a Andorra, saps? Era perquè fessis... Mira, ja les sents riure de fondo. Vale, li fotem canya, no, ja? Sí. Ah, sí? Això és boníssim. Saps que la Cèlia a Espanya et vaig dir que tenia 2 gossos? Un que es deia Estrella d'Am i Someda. Elles també tenen aquests 2 gossos. Presenta-les tu, ja. Com cada setmana, al Reservat ens agrada portar gent influent o amb diners. Però avui fem una altra excepció i tenim a Camputades. Vamos! Com esteu, noies? Benvingudes. Enfadades, molt enfadades. Per què? Perquè no esteu subscrits al Reservat. Claro, molt bé. I què s'ha de fer la gent? Home, doncs Donar escriure. clic. És que la gent a vegades se li ha de dir com si fos un nen petit. Clar. Ara, Ens hi falten 150 seguidors, no? O què? Més. Va. L'objectiu és arribar a quants? Fem allò del Nil Ojeda de, no, 10.000 seguidors i 30.000 likes. I Jo si crec fa que això, què haurem de fer? Ensenyar el cul. Tu et rapes al 0. I jo ensenyo el cul. Jo ja vaig just. Vull dir, Vinga. un parell d'anys i ja estaré rapat al 0. Fora conyes, com esteu de veritat? Com heu dormit? Com va la vida? Bé, molt bé. És que som diumenge. Sí, s'està bé. Del 0 al 10, avui, com esteu? Avui jo crec que un 8,5, 8, sí. perquè no vull ser agosarada. Sí, 8,5 jo també. Jo vull començar a saco ja, En plan, a saco. Vull que em digueu les coses que no us agraden de valtres i les coses que us agraden de valtres. Una a una. Jo Directe. no començo. De les altres? Sí, directe. O sigui, Directe. El que t'agrada de les altres Directe. i el que no t'agrada. que després ens anem a casa, Sabeu? Bon rotllo. A veure, un cotxe. a veure, la intenció és que hi hagi més de 5 minuts de podcast i que ara no us enfadeu, saps? No, cap problema, va. Comença, Joana. Va, jo dic una cosa així en general, que no m'agrada de vosaltres i tampoc m'agrada a mi quan ho faig, que és la impuntualitat. Uà, tio, l'anava a dir. Quan no anem a temps en un lloc, quan anem tard, quan anem tipus de pressa i corrents, és una que em posa super nerviosa. A vegades és per culpa meva, vull dir, tampoc us estic dient aquí que sigui culpa vostra, però jo crec que això és una que odio de nosaltres. Està molt bé. Vale, jo en tinc una altra cosa que no m'agrada de nosaltres i és que quan arribem tard a reunions internes no demanem perdó. I això em molesta moltíssim. És una cosa que m'enfada. I ja començo enfadada, perquè no han dit perdó. O sigui, només perdó, jo només necessito, i no és un hàbit. Encara que sigui un perdó fals, saps? De perdó és que hi havia trànsit, no sé què, i quan potser ha vingut caminant, saps? Totalment. A mi em molesta el que no demanem perdó. En general, jo crec que no demanem perdó mai. No. O sigui, mai demanem perdó. Impuntuals i que no demanen mai perdó, Però també No, però impuntuals no sempre, La Joana parla dels dies que no ho hem set. Sí. Jo dic quan no ho som em cardonem. Però ho sou bastant recurrentment d'anar tard. No, normalment anem bastant aviat, perquè com que som 3, sempre hi ha alguna que carda més pressa amb tu. Va. Veus, això és una cosa que tampoc m'agrada. Va, digue-la tu. Ui. A veure. No, jo diré dues coses, perquè una ara ve amb aquesta, que és que jo, si hem quedat a 30 per sortir de casa, jo ja ho sé. Si algú a 25 m'està dient com aneu? Ai, 30? Són i 30?
No, doncs no em diguis que hem de marxar i 30. Això em posa molt nerviosa. Jo ho seguiré fent, Sí, és la Joana. Em poso nerviosa, És la me l'asseguro. Ja hem trobat aquí el pecador. He de controlar que anem bé de temps i que tothom està entrat que s'ha de marxar. Ets com el pare aquell típic de que 6 hores Airportat. abans de que surti l'avió ja està a l'aeroport? Soc bastant airportat. Depèn del dia. Quan va bé de temps, però quan després no, tu que arriba no. tard sempre, Vull dir que... I coses bones, va, també. Sí. Vale. Crec que som les tres molt diferents de caràcters i de gustos i de tot, però que ens sabem complementar bastant bé. També a vegades no ens sabem complementar amb coses, però que quan estem bé ho sabem fer molt bé per entendre'ns i totes aportem com una cosa diferent al grup. Que bonic. Que maco. Sí, sí, sí. Això també és bastant de manual, sí, no? Ja la tenia aquesta presa. definició. Doncs jo diré que som molt efectives És i veritat. quan ens plantegem fer una cosa la fem, no vull tirar-nos flors a nosaltres mateixes, però les fem molt bé. Tipo, fem molt bé les coses, jo crec. Està, vale. No, les coses. en plan, no vull tirar-me flors, però la tinc de 30 centímetres, saps? Però... Sí. I Joana, què diries? Vale, jo com a cosa bona diria que tenim una relació que crec que hi ha molt poques persones en aquest món que tenen, perquè som amigues des de fa molts anys, alhora fa molts anys que compartim pis, i ara també som companyes de feina, que és una relació heavy, molt intensa, però que ens ha portat a tenir una confiança que en plan, que jo no m'imagino tenir amb ningú altre del món i que és super espectacular tenir-ho en les nostres vides. I és fort que estiguem encara fent-ho, perquè al final, vull dir, el que té tenir tantes coses juntes en comú és que podria sortir molt malament. Clar, hi ha hagut algun moment de algun pique que penses avui, aquí la relació s'acaba? O sigui, pique no, però sí que hi ha hagut moments que hem estat a punt de deixar camputades. Sí o no? Més d'un. L'amistat mai, O sigui, mai ens hem plantejat, tipus, uau, no ens entendrem mai més com a amigues, però sí que com treballar juntes, no perquè no ens entenguéssim, sinó perquè algun factor feia dir, això se'n va no ris. Algun factor, aquest factor pot tenir forma de noi? No. No ha passat mai això? Entre nosaltres, mai. Mai. Un punt de cara dures potser també arribem a tenir algun dia. Heu sigut cara dures amb alguna marca que ha volgut fer alguna amb Canputades i altres? Si o passes per la porta o nanai de la Xina. Tipo, Ho hem intentat. Home, sí. ho heu intentat? Però a vegades no funciona. Algun exemple sense dir la marca? Bueno, no, demanes una xifra alta I et diu, I poder et diuen una xifra no. alta, no una xifra que et mereixes. És veritat. El que estàs donant i aviam, nosaltres sempre intentem, no som super, et poso una xifra i si no, no pots arribar-hi, doncs no, però si t'estan donant una porqueria. Nosaltres som tres, és que això també s'ha de dir, saps? No som una persona, Som Però mira, tres. Ara se m'ha acudit una altra cosa bona, en concret de la Núria, i és que ens valora moltíssim, cosa que a mi, per exemple, em costa, i a la Joana crec que també, no ho sé, estic dient així, però tipus, com que em costa la nostra feina, com que t'has de valorar la teva pròpia feina, em costa com dir tant, saps? En canvi la Núria és com, no, perquè és el que toca, és la teva imatge, és no sé quantos, doncs... Home, són moltes coses. De quines xifres estem parlant? Forquilla? O... De xifres que ens estem dividint entre tres. Jo si pots et dic la franja del que em pertoca. Sí, No, sí, o quan no, et quina és la- cobrem, No multiplicar per 3. quan cobrem al final de mes, Clar, sí, cada anem a uno. Sí. Però no és Perquè- el que guanyem, És el que ens cobrem. Vale, doncs el que cobraries a una fàbrica. Menys del que cobraries Sí, a una menys del que- fàbrica. Però més de xarxes, o sigui, no treballeu de res més. No. Bueno, som periodistes, nenes. Ah, sí? Sí. Però a les xarxes... Vale, Clar, però vull també dir ho que vull dir, no anem només a la- treballem de xarxes. No, però que no anem a cap altre lloc. La feina som nosaltres i sempre anem allà on volem. Perquè vosaltres us desperteu un demà, per exemple, demà que és festa, fareu festa. Però un dimarts... Ah, demà és festa? Sí. Sí, tia, demà és És que jo no festiu. Veus? sé. Això Ah, demà no té classe? Veus? Això només ho saben els treballadors, tio. Sí, totalment. Que demà és festa. No, però què feu al dia a dia? Can Putades què fa al dia a dia? Es desperten? També estudiem, Sí, clar, per començar estudieu? cadascú té la seva vida i cadascú té els seus plans i cadascú té això, la seva vida. I com a Can Putades, doncs depèn del dia. Ens anem posant... O sigui, tenim reunions, no De sé, diferents esdeveniments...
Si hi ha una reunió com més específica, jo què sé, abans quan gravàvem el nostre podcast, doncs els dilluns es fan els guions i es repassa no sé què. Els dimarts es fa reunió general. Els dimecres es grava. Els dijous... Dijous normalment no fem res. Però divendres un altre cop reunió. Dijous sortiu de Els festa. dijous aneu a Polo. No. No sortiu de festa? Sou vegades. sortidores o no? Perquè sent d'Olot, la gent d'Olot... Jo m'agradaria sortir més del que surto. Sou d'Olot? No. Jo sóc l'única que sóc d'Olot. Ah, però sou de la Garrotxa. Sí, som de la Garrotxa. Però no és Olot. Clar, és molt diferent. Bueno, abans jo he dit que era de per allà a Lleida i m'han dit, sí, per allà on la Cèlia, Espanya, no? Ho sé. Per tant, és el mateix. No, però Garrotxa. Sí. No sortiu de festa, doncs? No gaire. Menys del que m'agradaria. O sigui, estem Però en també- una època casolana, jo crec. Sí. Casolana. La Ona no. No, Jo no em considero tan casolana. O sigui, jo tampoc... perquè m'agrada Però una sortir. cosa, casolana no existeix aquesta paraula. Sí, clar que existeix. Un plat de no? casa. Un plat que casolat, jo estàs- fet Ja a ho sé, casa. però època casolana, de que tu estàs per casa, no existeix això. O sigui, és com per dir que prefereixes Netflix and chill, doncs és època casolana, és bàsicament el mateix. Sí. A mi m'agrada bastant sortir, però et diré també que em fa com mandra tot el que és anar a una discoteca, haver de fer una prèvia i per tant acabo com més sortint a fer birres fins les tantes. Clar. És bona aquesta. Sí. I quina birra normalment es veu? Jo no anava a dir res, però aquí fa rato que la Si tenen aneu. posada. Clar, és que... No, per cert, hem de dir a la gent que se subscrigui i a part hem de dir a Estrella d'Am que ens enviï cervesa. Ja veus. Vosaltres heu fet alguna col·labo i després heu anat en plan per l'esquena? Què vols dir? Tipo que amb alguna marca heu dit sí, porta dinerons i te fem una story i a l'hora de la veritat... No ho hem fet? Sí, No, sí que però- ho vam fer, nenes, amb Shane, quan acabàvem de començar. Ai, ara dic, no ho diguis. Sí. Sí, tio, perquè és Shane, perquè me'n recordo que acabàvem de començar i vam dir, va, enviem-los un mail a Iam si cau. I ens van enviar coses i poc vam... Ah, sí? Perquè ens va fer vergonya. Això em va fer Ah, però enfadar no vau molt. ensenyar ni res? No. I no us van no queixar? vam fer res. No, perquè No, els hi els hi va sudava. pelar. Els hi va ben suar. Moment, la roba Ah, va... o sigui, Shane us va enviar a Can Putades en plan com a... Ah, sí? I ens va fer vergonya Fa després. molt de perquè vam temps, dir, no és èticament correcte. I la roba era lleig. Sí, era tot molt lleig. Saps què et vull dir? En plan, vam triar unes peces que posades Era era en horrible. plan patada al cul, em fa vergonya dir, mira que xulo. I va ser Clar. com, pues no ho És allò, fem, no se n'entonaran. Lo que compres versus lo que t'arribe. Clar, Sí, Haguéssiu totalment. pogut fer el va meme. ser com, ostres. I a veure, és que vols que no ens van pagar res? No. Vull dir, Bueno, tampoc us havien pagat. No, tampoc els hi vam No, dir un no. altre dia, podem tornar-hi, saps? No. Va ser com- Buah, jo ho faria 100%. Ens vam ignorar mútuament. Jo ho faria 100%. Per cert, jo tinc molta curiositat amb les rutines de viure... Perquè quan fa que viviu juntes? 5 anys. anys. Uf, Són molts anys. són molts anys això, eh? Com se porta això? Teniu les rutines o com es porta viure les tres? Som Aviam. 4. Sou 4? És Sí. complicat. Espera, qui hi ha a part de vosaltres 4 vivint al pis? Un altre amigo nostre. Sí. Però no surt mai a xarxes ni res. No, a vegades sí que... Li fem una foto i la Sí. pengem, però en plan, no. Sí, es diu Sara, és artista, actriu, contracteu-la. Sí, Sara És molt bona. a l'Instagram. Sí. Sara, un saludo per la Sara. L'estimem. Sí. Salutacions, Sara. Pues com es porta viure juntes durant tant temps i que no us enfadeu? És molt... No, ens enfadem molt. No ens enfadem. Ah, us enfadeu? És complicat. Clar. O sigui, és que al Cada final, dia? si no ens enfadem per una cosa, ens enfadarem per l'altra, saps? Tenim molts motius per Cada dia no. enfadar-nos. Bueno, Cada dia no. Però vull Però dir... poder jo cada dia estic enfadada i no ho dic. Clar, saps? això també és la putada, que hi ha moltes coses que et calles. però és que al Això final és és com uns superdolent, eh? germans. O sigui, els germans bé s'enfaden, es barallen i es discuteixen. És que si estàs visquent junts... Clar, però la putada és que tu treballes. Tu et pots haver enfadat amb mi perquè compartim pis. Però si jo sé que demà a les 10 del matí tinc una reunió amb tu, de feina, Uau. no puc treure't una cosa. És que costa molt, És difícil gestionar el com dir, quan dir, què dir. Exacte. I us ha passat mai de... Estàs enfadada i li fas bona cara a la reunió i després de la reunió és com... Tu... Sí. No. No, jo crec A que sí que ha veure. passat en plan que ha acabat la reunió i dir, vale, una cosa, porto 2 dies aguantant-me això, he de dir tal. Això sí, Sí, que ha jo passat. això no, sí. jo no en sé. Jo faig una cosa que crec que encara és pitjor, que ja demano perdó, però que és tipus que estic tota la reunió enfadada. Per una cosa que no ve cuento amb la reunió, saps? Ah, és d'aquestes, eh? Sí. Sí. Rancorosa. Però els No. exemples, tipo, per què estàs així?
no he fregat els plats, o no... Sí, o per neteja, normalment sempre per neteja, perquè convivència al final és neteja, no... Que em mires. No. Allò que res parlàvem més. abans del fregar és una Exacte. cosa que, per exemple, jo no et diria... Jo no et vull dir cada dia, has de fregar, I això, Clar. jo estaré enfadada per dins, però no t'ho diré cada dia, perquè Clar. passo. Són 5 anys, saps? Com... És que és heavy, 5 anys. És com una relació de 5 anys amb una nòvia o un Home. nòvio. Sí, sí, Jo sé que totalment. ara em passa alguna melles i ho deixem, l'amistat, i ho passo molt pitjor que amb els meus ex, o sigui, ho tinc claríssim. 100%. O sigui, tindria el cor trencat durant 3 anys. O sigui, No, ho no, sé. jo no m'aixecaria, crec. No, és que no, No, estic perquè al no dit, eh? passarà, nena. No passarà, però... Uf, no aixecaries cap. xungo, no? Parlant d'ex, quina és la mentida més gran que heu dit al vostre ex? Ai, és que jo sóc molt honesta, jo crec que me n'han dit més Clar. que jo no pas haver O sigui, a dit. mi me n'han dit moltes, però que jo hagi dit... Jo crec que la mentida més gran és dir ok, tipus, tot bé, o no passa res, saps? Com, m'han fet mal i jo li he dit, Sí, estic bé. tot guai. Ua, la més dura m'acabo de recordar. Ui, ui, ui. Jo, en el L'he meu agafat la mà, ex, no el deixava dormir amb mi, però a tu sí que et deixava. És molt I fort. li dèiem a la Caro, li dèiem, què, tu? No, jo un dia... Com? A veure. O sigui, la Joana ja era un punt Expliqueu l'edat que tenia, però també, perquè No, no... però- Érem petits, érem petits. A veure, tampoc... Tenim 18 anys. Però com que Vale, l'ex... home, no eren vale, tan vale. petits. que era Goig, ara molt en tinc més- 24, em fa Clar, que 6, era com fa molts 15. anys. Però com que l'ex dormia amb tu? Com? No. A veure, la Joana tenia un ex que, tipus, al final era com, tu, m'està fent pal Ja que me'n vaig dormis amb mi, cansar. saps? I no el deixava dormir amb mi, el feia dormir en un matalàs. Però era el teu nòvio. Sí. Però perquè el Però volia per què deixar, feia mal? perquè el volia deixar i no sabia com Perquè fer. sí, va Ah, Era allò que vale. ja no el vols més al teu costat, i era com, crec que dormo millor sola, perquè no dorms aquí a terra, que estaràs guai, saps? No, però això... Dorms allà a la caseta del Però, gos, però estaràs perfecte. es quedava el pis a dormir en un lloc diferent. A... No, el pis, encara no vivíem Encara juntes. a casa meu, jo el feia dormir en un matalàs allà a terra. Però- Pobret. Total, que jo, quan... Espera't. I ell content, en plan... Bueno, li devia saber greu, però tampoc li dirà no, Clar. sisplau, si ella li està dient que no vol dormir amb ell, doncs tampoc ha de dir-li res. Però vale? havíeu dormit junts i Sí. hi va haver com un pas... Un punt d'inflexió. I de cop un dia li dius, avui dorms a terra. Sí. Aviam. A partir d'avui, a terra. Però la cosa és que jo, quan anava a casa la Joana, dormíem juntes, saps? En el Clar, mateix no, llit. sí. Jo dormia amb la Joana. I jo, quan em trobava el seu nòvio, li deia, què, a tu també et fa dormir a terra? Com vacilant, saps? Avui sabrà, si el nòvio... Bueno, si l'ex ho veu, avui sabrà la veritat. Sí, No no sé, sé, tio, espero que no ho pobre. vegi, no crec. No. Bueno, no és tan pobret, que li va robar el mòbil. Ai, sí. O sigui, Com, no com? vull deixar de Et víctima. va robar el mòbil? O sigui, abans d'estar amb mi, em va robar el mòbil i quan portàvem 6 mesos, un dia així d'estrangis em va deixar anar. Tu te recordes aquell mòbil que tenies tal? Ah, sí, te'l vaig robar jo. Però espera't una cosa. Però et va robar el mòbil quan ja esteu junts o No, et va atracar pel carrer? Érem companys de classe. O sigui, no estàvem junts. Em va Uau. robar el mòbil i... Però amb quina persona et vas anar a juntar, que és una robadora, saps? Ah, ja, no ho sé. No, i que després ho va dir, saps? Vull dir, si has comès aquest Humilitat. crim, Calla la puta. guardes, és la teva nòvia. Sí, Li dius, sí. "Uah, és que el vaig vendre. Com? Que se me'n va dir que es va treure com 200 euros i... O sigui, et va dir la cara, tu, que he venut el teu mòbil per 200 euros, jiji, jaja. Sí, però clar, no estàvem junts. O saps? Però sigui, el m'ho va va fer- dir per treure's el pes de sobre, perquè ja no podia aguantar més veure'm la cara i pensar del dia que li vaig robar aquell mòbil, és li vaig que- robar... Però va tardar 6 mesos, I per tornar-li el va fer dormir a terra. Per tornar-li el... Uau. Jo és que ja m'he quedat... Hi ha alguna més amb aquest ex o què? Home, sí, tia, lo de que... en plan, Home, el però vam... espera. Pregunta-li si ho vol dir, pot ser. Sí, perquè ja ho hem explicat. Ah, Ho hem explicat públicament. Sí, Tipo segur que que el m'agrada, el volia deixar i ho va fer en un parc públic Ai, i es va hòstia, posar sí. a plorar. Pobre, no el vaig poder deixar. O sigui, el volia deixar, un dels molts cops que el vaig voler deixar, ho vaig intentar fer en un parc i se'n va posar a plorar cridant molt. En plan, no, no. I jo en plan, vale, no ho deixem i aquell dia no ho vaig poder deixar. Finalment Pobre. el vaig deixar a casa seu. A casa seva? Sí. Clar, però perquè És de mala persona, això. En un Perquè lloc sempre que entri a públic. casa pensarà, buah, qui em va deixar? Yeah. Tu, però és que el parc No, però és que... pitjor, Però tio. perquè estàs quedant com tu de dolenta i no. No. No, però jo Era no tan soc pobret. dolenta. A veure, no. Que em Ja, va robar el però en plan, mòbil. Era pobret, altres pobret, ell no és tan pobret. És que et va no, robar el no, mòbil. no, coses. És un delicte, l'haguessis pogut denunciar. Clar, és que és això, vull dir. No, Clar, pobret és que no. és- Però no, clar, pobret fa riure gestió. Clar. Però tu un cop t'enteres que t'has robat el mòbil, com...
No, és que el pitjor va ser que aquell dia, sense voler, jo em veia emportar el seu mòbil i jo s'havia quedat amb les nenes i teníem el mòbil del que era el meu nòvio. Les nenes en plan, ven-lo. I jo que no ho faré pas. Hagués sigut bo, eh? Home, En plan, s'ho mereix. vendre-li dir, ai, l'he perdut. Sí, ai, ho Seria sento. molt bo, seria jaque mate. Va ser molt Anècdota bé. random, amb mòbils i ex. Jo l'altre dia, la meva ex va perdre, li van robar el mòbil a un festival i jo li dic, jo tinc un iPhone 7, si vols, te'l deixo. I em va enviar l'altre dia un WhatsApp borratxa, Jordi, no sé què, no sé quantos, i jo sabia que al final d'aquell àudio me diria que va petar el mòbil. I va petar la pantalla del mòbil que li vaig deixar jo. Hòstia. Però que te l'arregli i te'l torni. Clar. No? Home, jo li demanaria. Fas una crida aquí. De que... Jo li demanaria. Massa amor li No, tens. no, era un mòbil xurrotero. A veure, un iPhone 7 podés de rata demanar alguna cosa, Bueno, clar, realment, La si li veritat. deixes un mòbil al teu ex... Què vol dir això? Atenta No vols a que les te'l tornin? conseqüències, No, ja. sí, com que no vols que me'l tornin? A mi em sembla que és igual. Tu li vas trencar el cor i ella a la pantalla. Vale, estem igualats. Empatats. Estem igualats, tio, estem igualats. Què més? Hi ha prou sexos? Vosaltres teniu alguna random amb els ex? O... I ha donat per molt. Sí, és que... Però teniu ex? Home, sí, i tant. Heu estat enamorades? Mm. Esteu enamorades? Molt. Ah, vosaltres dos teniu un nòvio Sí. i tu no? Quan fa que esteu amb un nòvio? Un anyet. Ja fa. Des de l'estiu passat, les dos, més o menys. Sí. Hòstia. Bueno, després de l'estiu. Ui, aquest matís m'ha encantat, perquè és com a l'estiu devia passar algo que... Ja ha quedat fatal. No, vull deixar clar que és després de l'estiu. Sí, Ja no està. passa res. Ja A veure, diguéssim que fa més d'un any fa que molt quedem que amb els quedem i nostres ens nòvios. estem que us coneixent. coneixeu. Sí. Vale. Va. Jo personalment sí que a l'estiu. Ella després. Jo no, vaig anar després. Hòstia, I que quedi clar. Que quedi clar. La jo Caria no, la que no Joana. he entès per què has fet aquesta Home, tio, perquè... puntualització. Sí. S'ha de matisar, ja està. Passa res. Les Que tothom coses, Després m'ho sàpiga. explico, després m'ho explico. les coses s'han de matisar. En plan, i poc se'n parla de la putada que és posar públicament un nòvio, perquè Clar. després a l'hora de deixar-lo, en plan, tothom sap, jo què sé, el mote que tu li deies i te'n pots enriure. En plan, no ho dic per ningú. És una mala persona. No ho dic per És ningú. que ho està... És que aquí al sofà tenim una mala persona. tio. Com que no pots riure? Home, Això és perquè com ja... que Ho té un està mote dient per raro. coses, per cosetes. has Ai, de és que de pensar. veritat És estic igual. semblant una bruixa, no ho soc. Està clar que alguna té un mote raro. Oi que sí? No, nosaltres no. nosaltres. Ho està dient per gent que li ha passat això, que ha explotat el seu nòvio. Com li dieu al vostre nòvio? Mote cariñoso. no ho teniu? Amor, vida... Jo ho passo molt malament. per Cari. aquestes coses. És que és veritat. Bueno, Com jo li no. dius, Nuri? Jo li dic... No, li dic coses normals. Com tu. Sí, com qualsevol, no. En plan, no li diem... Ai, ara se m'anava a escapar. No, però jo què sé, no li dic baldofeta. Xuflet, aquestes Apicultor. coses. Apicultor. Apicultor. Un amic meu li diu apicultor a la seva nòvia. Volem saber per què. No ho sé. És que no ho sé. T'ho juro, és que ho vaig sentir l'altre dia i em vaig quedar... Com? No sé. No, i tu com li dius? Jo li dic guapa. Guapa. Bueno, jo també li dic guapo. Guapa. Jo diria... Sí, guapa la que més. Guapa no m'agrada gens. Però té diferents... Guapa, o sigui, és bonica. És la paraula. Ui. Guapa no. Bonic, No, a mi em fa però- una mica de cringe. Oi que sí, M'encanta oi que sí. bonico. Bonica és Ai, com... que ets bonico. Però o sigui, ai, que ets bonica, no. A mi bonica Però m'encanta. guapa bonica. pel significat que té, perquè No, a al mi principi m'agrada ens dèiem bonica. guapo i guapa, saps? I flor? Com el veieu, flor? Jo flor el faig servir, però... És que a mi flor m'ho diu el meu pare. Sí. Jo el faig servir flor, però no... Ui. Que el teu pare i el teu nòvio et diguin flor, No, el meu No, el meu nòvio no em diu flor, òbviament no. Perquè no ho soc. No sóc una flor delicada. floreta. No? No, però jo flor ho faig servir pels meus amics. Tipo... Ja, tu ets bastant de dir flor. Però escrit, verbalment no. Et fa- És que et fa canvia. És que canvia molt. Canvia, és veritat, canvia. Hi ha moltes coses. Parlar et fa cringe, Tio, 100%. però o sigui, jo per WhatsApp molts cops dic cari o amor a vosaltres i jo cara a cara no us dic mai cari. Ai, jo sí, que crec que ens dius cari, una mica. Jo crec que se t'escapa a vegades. Cari. Estava vergonyosa de, no, jo no dic cari, en persona. Jo no dic cari, en persona. A elles no, bueno, no ho sé, potser sí. A mi m'agradaria canviar de tema i m'agradaria que donéssiu uns consells de com lligar al metro. Hòstia. Ah, és Però per bona. què vols Jo no lligar ho he al fet metro? mai. M'acaba de... És bona. Ui, què ha passat aquí? No, m'acaba de venir un flashback que amb el meu ex
un dia estàvem al metro de Barcelona i jo vaig fer com... És que no ho Eye dic bé. contact. Eye contact. Amb un tio, vale? Que era massa maco. Típica persona que no tornes a veure en la teva vida, saps? Al metro sempre t'enamores. Sí, però que hi ha com connexió visual. I clar, jo vaig sortir del metro amb el meu nòvio i el nen aquest es va quedar allà i quan vam sortir em va dir en plan, què? T'ha agradat, és que m'ha fet molta... En plan, en aquell moment em vaig quedar... Ah, però el teu... Clar, jo em pensava que el meu ex, o sigui, el meu nòvio en aquell moment no se n'estava donant, saps, d'això. Però clar, se'm va donar compte. Ho Miradetes. entens? I si no hagués estat el nòvio allà, o no hagués... No, si no haguessis tingut nòvio, com haguessis lligat amb aquell paio? No hagués fet No absolutament haguessis fet res? Jo tampoc. soc de que no faig... Jo sóc de mirar i de marxar. Jo, màxim, no ho he fet mai, no ho dic perquè ho hagi fet, però si algú m'encantés, allò que dic, buah, o ara o mai, escriuria el meu número en un paper i el donaria, que això m'ho han fet a mi i m'ha semblat divertit. Però és que no et dona temps, jo no tinc un bol i un paper Ja, a mà, ja. sempre. Cony, Jo, pues sempre s'ha d'anar amb un boli i un paper a mà, ja, això és el primer. jo he pensat en fer-me targetes, tio. Targetes com... Però això la està de típica- flipar. la típica No, això... Targeta de visita, aquí. Targeta Jo crec que d'empresa, saps? Un pavo al metro amb la seva targeta... No, no. Va, pots, Claríssim. pots anar amb el currículum. No, però no targeta de me dic tal, tinc tants anys, no sé què, sinó amb algo divertit, saps? Bueno, amb el teu nom i el teu número. No, És algo que amb algo divertit. divertit et sentiries tant una més, en plan, li ha donat aquesta targeta amb el missatge divertit fa Clar. minuts a una tia. Tu tens consells per algú que vol llegar al metro? No tinc cap consell. O t'agradaria que te'n donessin? No, la veritat que la vergonya d'anar a parlar a algú al metro ja, Jo tinc una jo crec que és amiga, insuperable, que va estar com 5 anys en una relació amb un noi que havia conegut al metro. Uala. Anant a comprar el súper, va agafar el metro i el noi li va dir que sí, volia que l'ajudés a portar les bosses i 5 anys. Sí. Uau. No, jo no m'atreviria Però com no, a dir no. res. Vosaltres heu viatjat molt, parlant de viatges. No crec que hàgim viatjat poc. És que depèn del que sigui, porto viatjar Clar. molt, és que no ho sé. No, o si heu viatjat, si heu sortit, jo que sé, fora d'Espanya, Sí. vale, fora d'Europa, Sí. on heu anat? A Senegal, amb la Núria. Ah, sí? I què vau Sí. anar a fotre a Senegal? Doncs, a veure... Un voluntariat, alguna cosa d'aquest? Sí. Sí, més o menys. O sigui, començant pel principi, tu havies de fer Erasmus i et vas apuntar malament a l'Erasmus i vas dir que volies Sí. fer Erasmus igualment. O sigui, Sí. Com? O sigui, jo havia de fer Erasmus sí o sí, perquè a la meva carrera és obligatori fer Erasmus. això mai ho tinc en compte, veus? I Clar, què estudieu? Què estudieu, per cert? jo llengües aplicades. Ah, Sí, jo vaig fer antropologia i ara estic fent psicologia. Uf. Jo periodisme i ara estic fent periodisme esportiu. Total, que l'Erasmus l'havia de fer sí o sí i no vaig guardar-me el resguard, allò que sempre et diuen, guarda't el resguard. Doncs jo vaig tancar l'ordinador, ja ho vaig fer, i van sortir les llistes i jo no hi era. I em van dir, doncs has de fer una estada local. I jo... O sigui, Erasmus Què vol local. dir? Que m'he de quedar a Barcelona a fer coses? I vaig dir, saps què? Em buscaré un Erasmus a veure si cola. I coneixíem una parella de catalana i senegalès que vivien allà i vivien com en un poblat de Senegal, molt petit, amb una escola que feien, no sé, francès, matemàtiques i història, m'ho invento. I la mare te trobava a faltar com això que tenim aquí a Catalunya i suposo que a més llocs d'Europa, de casal, una mica d'oci, una mica de manualitats, una mica de jocs. Sí, que a part de les llengües, històries i matemàtiques facin més com art i plàstica. Sí. Bàsicament. I una mica de creativitat. I com que ja vam començar amb lo de Camputades, el que vam fer amb la Núria, perquè la Núria va dir vinc, i ella va fer único. No, jo ho vaig dir com de broma, És que això me'n recordo molt. Vaig dir com de broma. Estàs tipus en aquella època que no saps què fer amb la teva vida, estàs una mica raro, i et proposen qualsevol cosa i dius sí. I li vaig dir, Ona, vida, anem tu. I de cop un dia ja estàvem agafant els vols, no sé. Sí. I vam com amb Camputades, que era res al principi, de veritat, teníem molts pocs seguidors, vam fer com un vídeo explicant el projecte i vam obrir-nos com una cuenta de ahorro, un compte d'estalvi. Això. I vam guanyar... Bueno, guanyar no, ja m'entens. Ens van arribar com 500 euros o així, més o menys, que vam poder comprar molt de material, vam facturar 2 maletes molt grosses i vam portar allà tot el material, vam estar 2 mesos vivint... Però què vol dir van arribar a 500 euros? No, La gent ens La donava... gent ens va donar això. Ah, sí? Entre un que en dona 5 i un que en dona 10, doncs van arribar a 500. Oh, hi ha gent que ens donava 50, així. Sí, van arribar xifres grans. Van confiar en el projecte i així, va ser molt xulo. Que guai. Perquè a més era com...
no era un voluntariat de bon dia, ens despertem, no sé quantos. Nosaltres vivíem allà i els dilluns i els dimecres fèiem activitats pels nens. Nosaltres vam començar o sigui, el que volia fer la Mar, que és la noia que viu allà, que era com un rotllo voluntariat, que gent que volgués, jo què sé, venia algú que ballava, doncs que fes classes a nens de ball, saps? Qualsevol cosa. Nosaltres vam com començar això. Sí, vam com començar un centre obert que qui hi anés et donaven com una casa del poble, vam compartir pis amb un senegalès, una casa. Can Putada, nou integrant a Can Putades. Sí, sí. Era, hòstia, casa nostra. Era una bona xabola, Uau. nenes. O sigui, uau. De veritat. La cuina era un tros de marbre, una de butano i un fogonet i una olla i... La full experience, en plan... Home, vam estar... A més, érem vegetarianes en aquella època Uau. i vam estar alimentant-nos de pasta i cuscús i ceba i un ou al dia, depèn de dinar o sopar. Sí, si era l'ou, era... És que l'ou era car, Era premium, l'ou. Era el premi, Sí, sí. Éreu vegetarianes? Sí. Això vol dir que ara ja no en sou? No. Que és la moda aquella dels 18 anys que tothom vol ser vegetarià? Jo O per sí, què? Jo m'hi vaig personalment convertir, sí. crec, pel meu Vosaltres ex. més tard. Jo a mi la carn sempre m'havia fet molt de fàstic i quan hi havia la Laila vivint amb nosaltres, al final vaig dir, va, em faig vegetariana. Clar, és que la Laila portava des dels 13 anys sent vegetariana, massa Uau. heavy. Però va passar, Ens o ho va sigui, vaig tornar a enganxar. Senegal i va passar un any més, després me'n vaig anar a Madrid a fer SICUE, allò que és Erasmus però a Espanya, i allà veia pernil, vaig començar a somiar amb pernil salat i va ser... Això li va passar a una amiga meva. T'ho juro, que era eh? vegetariana des de 6 Sí, o 7 sí. anys, un dia va somiar que es menjava pernil i va dir pues deixo de ser vegetariana. Totalment em va passar exactament el mateix. Jo em vaig convertir perquè vaig anar a fer una Us cosa, vaig no sé igual, quantos. no? Tu i jo. Jo quan vaig anar a fer la travessa als Pirineus, Ah, vale. vaig aguantar com 40 dies caminant, saps? Amb una dieta més o menys vegetariana i vaig dir, tu, boig, si he aguantat tots aquests dies caminant un punyal, Tota la vida. exacte, vegetariana per sempre. Va passar l'any, més o menys, i... Et vas tornar més vividora, no? Vas dir, I un bon entrecot Sí. avui. Pel nòvio. Pel nòvio, pel meu ex. El pas de deixar de ser vegetarià és un dia de cop et fots un entrecot tio, de carn o vas fent a poc a vam anar a poc? menjar i em va dir, tu, segur que no vols carn? I vaig dir, sí que vull. Vull un magret, poc fet, I jo, sisplau. el dia que vaig deixar de ser vegetariana, me'n recordo que havíem quedat per fer un sopar amb tots els meus amics i jo vaig dir, va, que tothom es demani alguna cosa diferent. Vaig començar una mossegada de Frankfurt, una mossegada de llom, Va dir, va, una miqueta, mossegada i va començar allà. d'hamburguesa. I es posa bé la carn o el cos diu que no? Increïble. Uau. Sí, sí. Em sembla que no, que t'hagi de passar alguna cosa i que va. Pues a mi m'ha passat el contrari, Perquè el mes d'abril vaig ser com full vegà i el primer Sí, cop que sí, full vegà, sí. vaig menjar moltes catalanes, però de menjar full vegà. I al tornar al maig a menjar carn, me va sentar malament, tio. En T'ho sèrio? juro. Ja. Bueno, també era perquè era el Vinyarroc. És que... Clar, I és que la- depèn, Explico saps? tot! I aquell llom potser feia 48 hores que estava fora I de si la podem nevera. passar, no, si a no veure. veus aigua mentre estàs menjant i t'estàs creant cubates. Perdó, que se m'ha quedat al cap. Quan fa d'això, de que vau anar allà a no sé on heu dit? A 2021. 21. Perquè 5 No hi anys? havia Covid allà. No, 5 anys Sí, sí que n'hi havia. No, Dos, 5 anys fa dos que i mig. vivíeu juntes. O sigui, ja feia 2 anys que vivíeu juntes. Sí. Sí. Però vosaltres us coneixeu de tota la vida? No. No, amb la Núria jo crec que ens vam portar bé quan vam anar a viure juntes. Total. Abans em queia O sigui, fatal. conèixer en saber qui és des de Portàvem molt malament. l'adolescència. Ah, però o sigui, era institut A batxillerat. Mm. i us portàveu malament vosaltres dos? Sí. En plan, vam No anar es van caure juntes, bé. vam anar juntes al viatge de fi de curs de batxillerat a Menorca i jo crec que no vaig creuar cap paraula Clar. amb ella. Sí, compartíem grup d'amigos, però no ens portàvem bé. A la que faria? No Però- sabia que no us havíeu parlat a Menorca. Bueno, no, a veure, sí que ens havíem parlat, ja m'entens, Sí, però molt vull dir, poc, coses bàsiques. quan sortíem, jaja. Tio, o sigui que no volíem ser amigues, cap de les dues fer No hi havia interès, no hi En plan, havia no hi interès. havia pas mal rotllo, Clar, ens En quèiem... aquell moment no hi havia mal rotllo. No hi havia mal rotllo. Però Hi havia hagut mal rotllo? A veure, mal rotllo el primer dia que la vaig veure fent el cafè la vaig mirar fatal, ella de mi... Però bueno. No volíem... No hi havia interès per cap... O sigui, Per part saps de- que hi ha persones, tipus, quan tu coneixes una persona, hi ha típiques persones que són més simpàtiques, més et pregunten, ella no ho va fer i jo encara menys. I era com, ni de conya, Lluita ja d'egos. està. I, Però i aviam, tu, que no n'hi ha Joana? per tant. O sigui, a mi Tu em et fes sembla amb les dos? brutal. Sí, o sigui, amb l'Ona ens coneixem de tota la vida perquè som d'allà mateix. Sí, i els nostres pares comparteixen colla. I vam néixer juntes.
Tipo, Quasi, quasi. allà un any amats, però vull dir, jo quan vaig néixer ja tinc fotos amb la Joana. Mai he existit gaire a la No, a veure, vius amb 4 persones. On te queda la intimitat? Clar. Home, jo tinc intimitat al meu pis, Sí, uf. Bueno, si et tanques a l'habitació i poses una sèrie que no sents el soroll de... No has vist la meva habitació? 3/4 de l'habitació és llit. Però igualment, sents que tens intimitat. Sí. Jo no ho A veure, sé. si jo- Tampoc ets mai. No. I quan hi Jo, so... en el punt que no puc, tipus, sortir de la dutxa i anar a la meva habitació, en plan, amb elles, si només hi ha elles, vale, però igualment no em sento, tipus, íntima. Saps? Jo a casa meva, doncs, em dutxo i vaig a la meva habitació i sento que tinc una intimitat molt gran, saps? Amb elles no tant. Diguéssim, amb elles vivint allà mateix. Però, Jo vaig amb- surts en pilotes o com? Jo vaig amb boles... No, bueno. Del lavabo a l'habitació vaig amb boles, jo. O sigui, jo també hi puc... Amb nosaltres Jo també hi ja podem anar. ens passegem amb boles quan volem. Ja passegem. Clar, exacte. Però intimitat com a tal... Jo no... Home, jo, per exemple, si... A veure, ara diré una cosa molt íntima, ara m'està fent molta vergonya, però vull dir, per exemple, jo què sé, si em vull tirar pets, me sentiran els meus pets. Això és intimitat. A veure, jo estic parlant de la meva intimitat. Per mi, jo no anava a això, dir això. a mi és una cosa que em costa. Tio, no tinc pas facilitat. Si vull tirar-me pets, no estic pas íntima a casa meva, saps? En plan, a mi el que em costa més, jo crec, és el no poder estar sol mai, ni que vulguis. Allò que tens un moment que màxim voldries estar sol i no parlar amb ningú. Llavors el que has de fer és posar-te els auriculars i deixar veure la resta de la gent que estàs antisocial. Clar, és que és la merda, saps? I ja està. Que tu a casa teu amb els teus pares, jo em puc anar al quarto i jo què sé, potser no se n'enteraran, però és que el pis és massa complicat. I les parets són de acaben paper. sabent, A saps, veure. que no estàs malament. I això és una merda. Sí, per exemple, l'altre dia l'Ona em va enviar un WhatsApp dient estàs plorant. Jo també. I tu? Sí. No sé què feies. Sí que hi eres, però crec que dormies. Crec que dormies, tu. En plan, jo la vaig sentir plorar. Al matí. No, un dia a la No. migdiada. I li vaig dir, anem a fer el cafè a baix. Però perquè, clar, tio, si la sento jo també estic allà plorant, doncs... Allò estàs plorant. A mi m'ha passat, però fent un altre... No. Una altra cosa. Jo estava fent una cosa i sentir... Ja l'ha fet, ja l'ha fet. Està fent una cosa i de sobte escolta la meva companya de pis està fent aquella cosa i pensar, mira tu. Ai, mira, anem això- coordinats. Com ho fas Això per també sentir m'ha com passat. escriu a la llibreta fent els deures? Sí, estava fent feina ella. Veus, també. aquest tema és un altre tema que em ratlla, no poder fer aquest tema soroll, no ratlla. poder expressar. No sé, jo vaig arribar a un punt que quan... Perquè després em vaig posar al llit a terra, tipus en palet, però quan tenia potes vaig acabar aprenent Allò sexe al terra. era una orquestra. Per mi això és el pitjor. O sigui, és el pitjor que porto Clar. de compartir pis és això. Perquè surts de l'habitació i tothom te mira en plan de... clar. Què? O t'ho pregunten directament. És que... De vegades no fa ni falta Però les preguntar. Ja has A de veure, saber. jo no sé qui t'ho jo no t'ho O la Sara, no. Ah, vale, no Vale, va dir. però- Has follat, no? Però les parets són tan fines perquè se senti... Sí, se sent absolutament tot. O sigui, jo faig... I algú des de l'altra habitació ho sentirà 100%. Sí. Per tant, els agradaria ser més expressius al pis del que són. És facto o això o no? Sí. Home, és facto. Jo crec que el resum és que volen follar amb tranquil·litat. Tio, amb soroll, en plan, no amb silenci, És que, clar, és molt diferent quan hi ha casa sola. I jo estic acostumat a fer-ho amb silenci, bro. Jo també, Home, però però una quin cosa soroll és vols- amb... Amb silenci, quin No, però silenci? jo però ni que estiguem sols, estic chill, jo. Però quin soroll faries tu? Però tu saps que se Cap sent. soroll, bro, jo estic chill. Clar, vale. En plan, no, l'únic soroll que puc fer és xerrar amb una persona. Però que A se veure, sent. no, a veure, tu quan xoques els cossos fa soroll. Això per mi és una No. cosa que no puc fer. Hi ha O al tècniques, llit, hi ha nyec, nyec, tècniques. nyec, nyec. Sí, Encara sí. que hi hagi tècniques, al llit No. se sentirà el nigo-nigo o el pum-pum de la No, paret. hi ha És que tècniques. Sempre hi ha algú que se sent. No, hi ha tècniques. Sempre. I t'acabes Mira, de no, la tècnica és Vols que posar-te a no- terra. Mira, Sí, no, posar quatre bandes al una- terra, quatre coixins i deixar-te els genolls. És Mira, que és l'únic sabeu que aquelles hi ha. coses que quan fan... És que, sincerament- No, espera't, sabeu aquelles coses que quan construeixen pisos posen des del terra fins a la paret i on fan pressió, que són com Puntals, barres de, sí. puntals, Sí, de sí. ferro? Doncs si fan soroll al llit, la persona que està tocant al llit fa de puntal a la Val, paret però- i no se sent una merda allò, Mentides. A veure. No se sent. No se Jo, sent, jo germà. no tinc Fas de llit que puntal. es mou. Però com fan jo de crec puntal? que normalment la No gent no arribes és pas tan al alta. sostre. No, al sostre no. No, I això a ho davant. feia. I A la jo paret, a la paret que Vale, toca el però llit. que igualment no funciona... És que no... Que no, que hi ha molta... Que a veure, que fa soroll, a veure. I que ja no és això. Tu imagina't, estàs fent mig soroll, però tu
al menjador s'està fent vida normal, estan tenint converses normals, jo t'estic sentint, és que no em puc concentrar. Ja, però si estàs al menjador no et concentres, O, perquè per a la teva exemple, jo habitació què estàs sé, dius, concentrat. vale, brutal, tothom està al menjador fent la seva vida, moment íntim, però clar, de cop sents la porta. La porta. La porta i és com... Però... Sí, comencen a tenir No. una conversa paral·lela al passadís, a davant de la teva habitació. El pitjor és Però això, quan no hi ha això dona ningú a més- casa. això No, més dona una salsa. merda Això dona salsa. salsa, Això tio. dona alegria, No, dona, no, dona, salsa. Jo dona passo morbo. fatal. El pitjor és quan no hi ha ningú a casa i de cop sents la porta de baix i es comencen a sentir veus. I dius, merda, d'aquí un minut entraran per la porta, s'ha acabat. No, S'ha acabat duríssim, el duríssim. Ja ho veieu, aquí el que pitjor portem és el sexe. A mi, El resum és, espera, les mantes que tenen no les facis servir, perquè diu que follen a terra amb mantes. Home, no, però les mantes del menjador són les mantes del Allà en menjador, les plan- mantes del quarto són les mantes del quarto. Ah, vale, és que dic, Diferent. no, sí, dorm al sofà avui, que la meitat que no has pogut anar a Exacte. casa, que t'has quedat tirat, té unes mantes, jo. Bueno, No. prefereixo passar fred. Ja em tapo amb el coixí. Oh, el coixí. Ui, millor dormo sobre la Però taula és de que la això cuina. entre nosaltres tampoc parlem, saps? No. De coses que han fet a zones comunitàries del pis. Passa que es veu, Per exemple, l'altre dia vam arribar a casa i la casa estava completament desvalijada, en plan com si hagués hagut una escena d'un crim i ho haguessin intentat No hi netejar. havia la manta, no hi havia l'alfombra, era com... Què ha passat? La funda del coixí... Hi havia com dos sabates d'un noi al passadís, allà, els pantalons al menjador. No, però sí que és veritat que el tema tabú és què heu fet en el pis, saps? Uau. No sé si tu heu tingut sexe en zones comunes. És que el problema és que la meva nòvia viu amb la seva cosina. No, però no parlo tipus d'explicar-ho com així, ja, però tipus entre nosaltres, que no Clar. amb els que follem, Jo no sé entre el que ha nosaltres fet. no ho parlem. Jo no he dit, Però uah, he follat Jo aquí, crec que el aquí, allà. reservat és un bon lloc perquè us obriu i expliqueu No. quina és la millor zona comú per... No, amb la Núria... Podeu dir la vegada, el millor lloc per fer-ho del pis. En plan, jo diria que sóc una gran respectuosa que mai ha fet res a les zones comuns del nostre pis. Ara dieu vosaltres... vale, què va. heu fet. No, jo te creus només ni tu. diré que amb la Núria hem coincidit, perquè nosaltres dos compartim lavabo, és que... Pensar que heu coincidit al mateix moment, No. en plan, anar els quatre cap al cuarto de rentar. Ai, perdona, no, jo vaig a la cuina ara. No, però que coincidim en que la nostra dutxa... S'ha dit prou. Bueno, T'ha dit prou. no s'ha dit prou, Ha però és el arribat un moment pitjor. que és com prou, m'afogo. És incòmode. No. És que és molt petita, És la molt vostra petita. dutxa, és una gran Jo és que la dutxa putada. no ho he fet pràcticament. És que em ho sembla podria comptar amb el pit de la meva mà. sobrevalorat. La dutxa està sobrevalorada. Ah, que sí? Per mi molt. A mi depèn de la m'agrada dutxa. Fem un tier list de llocs on jugar al parxís, entre cometes. Del pis, tier list. Del pis. 3, top 3. Dieu, en plan, no us diré res, dieu Aviam, altres top 3. tampoc tenim tants de És que el nostre No. pis és tan petit. La vostra habitació, top 1, suposo. Home, Si no hi ha gent, sí. Ui, i quin és el top 1 si no hi ha gent? si hi ha gent on? Clar, Sí. clar. Al si hi ha menjador. gent, No et sé fer aquesta llista, no sé. però jo què sé, al sofà, El a la cuina, És igual. a la dutxa... Sí, hi ha bon marbre, hi ha la mida La exacta. rentadora... No, la rentadora, veus? No. Per què? És got, la rentadora. Si s'engega, tio, vibra i És tot. got, és got. És com... Hòstia, amb el que vibra la nostra, que sembla que hagi d'arrencar Potser surts volant. volant, Ah, teniu renta... Ah, clar. Sí. És que... Bueno, això no ho havia de dir, però bueno. Jo no, o sigui, no rento la roba. Jo, o sigui, mai he ficat a la meva vida una rentadora. I... I que, Vas a una... Cada cap de setmana vaig a casa, no perquè em rentin la roba, per veure la família, els gossos, els col·legues del poble, Però... i ma mare pues, me renta la roba. Però això està... Jo ho feia, també. Jo també. I a vegades ho faig, Si se m'ha acumulat la rentadora, perquè aquesta és l'altra, compartir pis amb 4 armaris diferents, com coordines els sis? Jo És no ho molt sé. complicat. Ah, això, sou de tindre els sis tots al passadís? I dir, Sí. tu, noia, treu això d'aquí ja, què fa? Forma part del nostre pis, forma part tenir Infraestructura. 266 allà, o sigui... Són uns metres quadrats que hem perdut per sempre, perquè sempre estan allà. Però és que igualment que hi hauria d'haver... En plan, tampoc no hi ha res al Home, jo passadís, ni preferiria- espai perquè hi hagi Jo res. preferiria poder passar lliurement. Bueno, clar, si tinguéssim O sigui- un espai on deixar les CC seria fantàstic. No, clar, no hi ha opció, però Què preferiria vols que no hi fer-hi? fossin. Viviu en un pis no molt gran, diguéssim. No, No. és petit. I També quan ens haurà de deixar les 6 una setmana, que és l'altre. En 2 dies la roba... Que s'assequi molt. Ui, has vist aquí com hi ha hagut pollita, eh? No, perquè no ho dic per la Joana. O sigui...
Com... Per què has hagut d'aclarar que no? Perquè ha dit que hi havia pollita i no... És igual, jo sé que no soc era ben per claro, mi. és com... Però ara sembla que ho diguessis per mi. Ja, No ho dic És per igual, la és Joana. igual. Prou de parlar de pisos perquè sortirà tota la merda. Ja, jo no... Ja, o sigui, és un meló que s'ha obert i és com començat a sortir merda. La típica pregunta de resistència, de la resistència, però contestant una a l'altra. És a dir, la Joana contestarà... M'heu entès o no? Sí, sí, sí. No, Quants cops creus que ella vale. folla a la setmana? A la setmana? O al mes? I llavors farem la roda. Saps? Vale, jo què he de fer? Fem així. O sigui, jo no. Sí, Vale. en fila. Jo dic de tu, Núria. Vinga, va. Qui comença? A la setmana o al mes? Al mes. Ai, un moment, que comenci el 4. Jo de qui ho he de dir? De la Núria. De la Núria. Vale. Però jo quants cops folla, en plan, quants polvos? Sí, O quants dies? al mes. No, quants polvos al mes? Quants polvos al mes? Fem d'aquest últim mes? Sí, o sigui, dels últims 30 dies. Dels últims Sí. 30 dies. No tu, sinó ell. La Joana. Sí, sí. La Núria. Jo ja la sé, la teva, Puc fer una forquilla? Sí. Jo diria entre 10 i 15. Vale. He comptat 2-3 per setmana, un mes té 4 setmanes, no? Ja ho he fet bé, no? Vale, ja. Digues tu de l'ona ara? Espera't un moment, estic comptant. Hòstia, o sigui... A veure, és que No, venen a casa. jo diria 16. Més o menys. Vale. Un cada dos. I- 16, sí. Més o menys. A veure, la Joana els últims 30 dies jo crec que... Bastant. Sí, però... No? Home, si haguéssim agafat uns altres 30 dies, poder no hagués donat aquest resultat. Per això. A veure, evidentment, no en tinc ni idea, però... 8? Jo tampoc ho sabria dir, o sigui... No, jo tampoc de mi mateixa. Ha encertat tothom, més o menys? Ostres, 16. No ho sé. És que no ho sé. Has quedat com la més folladora, tu, no? Poder soc. No sé. Toma. No, segurament... No, és broma. Però poder sí, jo què sé. Clar, és que depèn Del dia, no me'n recordo ara. O sigui, que... ha Depèn de les setmanes, depèn dels mesos. Però Sí, ha sigut bon mes està aquest, bé. ha sigut bon mes aquest, en general. En general ha Sí, estat no la bon. quantitat, sinó la qualitat, també. Sí, Ha sigut bon mes? Sí, la Sí, qualitat sí. està molt bé. No ens podem queixar. no ens queixem mai. Va, canviem de tema, no? Que a mi em posa Carputades molt van ser nerviosa No, aquestes sí, coses, ja. tio. És que entra en un bucle. No, és que a la Núria no li agrada parlar de sexe, li fa vergonya. N'estic aprenent molt. Home, També ja s'ha de dir. veus? Porto Sí, molta estona portes aquí, un bon rato, no m'he queixat en cap moment, Home, Estàs aprenent de parlar o de sexe estàs aprenent? No, les dues coses, però de sexe em costa molt. No t'ha de parlar de sexe, però rebentar-te el teu nòvio un de cada 2 dies del mes, sí. Escolteu gaire música? Sí. Sí. Bueno, va. Cançó que ha de sonar al vostre enterrament. Ai, quina pena. Uau. Ostres. Jo crec que alguna de l'Adele. Però no sabria dir-te quina, ara mateix. Hello. No. És que és Hello. com trist, no? Jo crec que un funky brasileño així ben divertit. Per animar l'assumpte, ja, jo crec que ho deixaré... Per la cara. Merengue Ui. pan bichao, saps? Ja és un enterrament, no cal a sobre anar a rematar-ho tot amb una cançó trista, no? Jo, si et mores abans, no et posaré un funky brasileny. Home, pues sí, jo vull que celebreu la vida que he tingut. Jo potser és que alguna és- de la és de Rihanna, així egoista, com tio. chill. Què vols dir d'egoista? A mi- Que no em recordareu amb un somriure si sona Però allà tu un t'has bon mort. fancarro. La gent que està visquent la teva mort està aquí, no li pots dir somriu, jo vull que estiguis feliç, no em dóna la gana, Bueno, pues tio. plora amb un Estic fang patint de per tu. fondo, no t'estic pas dient que somriguis. Jo estic d'acord amb tu, jo crec que s'ha de ficar algun animat. En sèrio? Jo fico... Sabuts, Què per vols deixar ficar? un bon record. Miquel Martí Pol, saps? O sigui, no, però no sé, o sigui, No, a veure, no ficaré- t'has mort. La gasolina, saps? Però... De fet, fun fact, quan amb la Núria estàvem a Senegal, vam conèixer uns productors... riure de merda. Vam conèixer uns productors que produïen música per allà a Senegal i vam fer una cançó molt xula. Molt xulo. Que, de fet, jo, en plan, no sabíem com a quins senyals i tipus, quin estil de música fer i els hi vam ensenyar una cançó de la Batguial. I, si voleu, la buscaré i la poso. Que sí, que hi ha autotune, que No no, me'n se sent. recordo. Si, No si ens me'n la pots recordo. enviar, quan acabem el podcast la fiquem al Vale. final mentre ens despedim. Uah, no me'n recordo. Pues m'encantaria trobar. Vam fer en 30 ho fam. Això està sent en sèrio? Sí, i és en plan, sí. parlem, tipus, venim des de Marloch, que és allà on estàvem, Sí. i és tipus... Uau. Senegal is beautiful. I En coses anglès la així. veu cantar? Fèiem tots els Català. idiomes. Tots els idiomes. Català, però és És castellà, molt xula, anglès és i una francès. cançó guai, la veritat. Quina cançó o artista us fa vergonya dir que escolteu? Em fa vergonya
dir que escolto. Que no vagi amb la vostra personalitat, saps? Ja. És a dir, no va amb la personalitat, diria, de l'Ona escoltar AC/DC per dir una cosa, saps? O Taburete. Bueno, sí. Aviam. A veure. És que Jo anava a dir, jo va bastant amb la meva personalitat, poder no és el que estic més orgullosa de dir que escolto, però sí que recurrentment escolto la música de High School Musical. En plan de totes les pel·lícules. I no, bé, sí que em fa una miqueta de vergonya reconèixer-ho. Són divertides. jo diria... A mi m'agraden molt les cançons d'Espanya 2000. M'encanta. Això què és? En plan, tot l'Oreja de Van Gogh, Ah, vale. en plan, Remember tot aquest de- rotllo m'agraden molt. Jo no La tinc... veritat. O el canto del loco. Jo no m'avergonyeixo de res. En plan, no... És que, però jo no sé com dir-ho. No, ja ho Clar, sé que no us jo no n'avergonyiu, però m'avergonyeixo. vull dir que no tinc res que pugui dir uah, això ho escolto. En plan... No sé, vosaltres sabeu alguna que escolti que faci com mig No, coherent. és que tot el que escoltes ja és així rexolón, no? Si fóssiu Déu, quina cançó eliminaríeu? Fardos! La odio! Sí, Fardos és Fardos, horrible. la tinc en plan perquè no em surti més. Con ese flow me mata, ya le encanta. Con ese flow me mata. Moltes més, però aquesta estava sempre Éxitos Espanya i sempre em sortia i la odiava. O sigui, em sembla fatal. Tier list de begudes alcohòliques. Per sortir de festa? O per anar a un bar? És que és diferent, eh? Però begudes no són combinats, en plan, és beguda... No, jo us diré 1, 2, 3, 4, 5 vale, coses i vale, Vale, vosaltres, dius tu, brutal. i vosaltres els heu de ficar... Vale, vale. Vodka. Hòstia, el 5. O sigui, el 5 és dolent, no? Sí, no? Sí. Sí? Sí. Bueno, no, jo dic el 4, perquè segur que hi ha encara coses pitjors. El 4, perquè quan érem... Us heu de ficar d'acord, us heu de ficar d'acord entre les tres. Jo doncs diria el 4, quatre. doncs 4. Sí, va. Vinga. Cervesa. 2. 2. 2. 2, però 1 si és Estrella d'Am. Oh! Jagger. Oh, a mi m'encanta, eh? A mi personalment gens. El 3. El 3. Doncs vale. És Calimocho. Home, a veure... No, Di Coca-Cola. Di Coca-Cola. Jo Di posaria el Coca-Cola. 5. Home, jo no, Però l'1... És que a veure, saber Ja. que ens posa whisky cola. No, posem-lo el 5, no, perquè no Vale, serà pues el... No ho sé, no ho sé. No, ja us ha anat bé perquè l'últim és vi. Molt bé. Molt bé. Està molt bé. Ho vam fer Ha molt quedat bé. bé, eh? Ens ha quedat Sí, genial. sí. A tota la del vi? Us imagineu DJ Cap de punxant allà a Sant Feliu de Pallerols amb una copa de vi blanc? Seria molt cool. Jo crec que t'andaria per clip de TikTok, eh? Amb una copa? Jo crec que Així? ho podem fer, però Olorant? fent. Apuntem-ho. Un maridatge. 2005, Vinya del Mar. Quan teniu al banc? Ara mateix. No gaire. No t'ho sé dir, però crec que no arriba a 100. No arriba a 100. Jo crec que no arriba a 20. O no arriba a 50, eh? Però no teniu cap d'esto d'estalvis ni res? Aviam, perquè tenim el Sí. compte... Amb efectiu o alguna cosa. Algo de botín. Clar, però... Però el banc, tu has dit el banc. Clar, en el meu El banc compte no gaire personal... res. Al compte personal, res. I intento no tenir-hi gaire, a mi em fa molt de por el banc. No, te robaran. No, per mi mateixa. Ah, per tu mateixa. Sí, sí. Si no gastes I massa. si no el tens? En efectiu, I guardats amb un Amagat. calaix. amagat. I allò que no hi puguis arribar fàcilment. Però això és gent d'Olot o algo, de la Garrotxa d'allà, perquè aquí, jo... Però això està molt guai, perquè un dia estàs endreçant i et comences a trobar bitllets i bitllets. Ah, bueno, a mi això no em A passa. mi no em passa, jo això no els guardo. Can Putada és una empresa que blanqueja diners? No. Has de dir lavanderies i això deu blanquejar tot. Doncs res, comunitat del reservat. Ei! Fins aquí No, el podcast d'avui. podeu enviar un missatge... No pas a 100 APCs. No, un missatge Nois! un missatge al jovent que pugui veure aquest vídeo. Doncs no fumeu, no Clar. beveu, No us enganxeu no a tingueu bicis. vicis, que són molt dolents. Subscriviu-vos al reservat i seguiu a Can Putades, també. Que també veureu sí, és coses veritat. molt xules. Clar. Clar, perquè són Can Putades. És que això no ho hem dit, però vosaltres teniu un compte... dit. No, però no hem dit que teniu un compte d'Instagram, que pengeu coses, no hem dit res. No, Que teniu- absolutament res. No. També tenim un podcast. Tenim un Ah, sí. podcast, som periodistes, això ja ho hem dit. No, sí, que Fem seguiu moltes coses. mútuament. Fem xarxa. Ja està. Ja està. I ens veiem por ahí i adeu, no? O què? Sí. Fiquem música. Va. Adeu. Dentro música. Venim des de Marloig, venim des de Marloig. Can Putades, venim des de Marloig, venim des de Marloig. Sa majestat. Y vamos a bailar, bailar.